Ahir a la tarda, un dels actes organitzats per l'Ajuntament de Roses per celebrar la Diada de Catalunya va ser la representació de l'obra de teatre Catalunya més que un club, història, poemes, romanços, tot per la pàtria, a la Ciutadella de Roses. Una cinquantena de persones es van reunir per gaudir d'aquesta actuació a càrrec de Joseph Simon i Joe Tines. L'obra, ambientada en un futur distòpic en què Catalunya i l'idioma català han desaparegut, narra la història de dos activistes culturals que intenten recuperar el patrimoni cultural català, amb un acte de pedagogia militant. Amb ironia i un to desenfadat, fan un repàs de la història i la poesia patriòtica catalana. L'espectacle, que va durar gairebé 2 hores, va oferir als assistents una combinació de reflexió i diversió, aconseguint que el públic gaudís i rigués durant tota la representació. Tornarem a lluitar, tornarem a sofrir i tornarem a vèncer! Com va dir en el seu moment el molt reputat Albert Boadella. Hola.